Ens posem a llegir. No sempre és fàcil submergir els joves en la literatura, però si barregem aventura, intriga, amor i amistat, ho adobem amb l'art del Quattrocento i ho ubiquem en la Toscana, ja tenim, per dir-ho d'alguna manera, mitja partida guanyada. És el que ha fet l'escriptora Isabel Canet, que amb la seva novel·la juvenil, La copa dels orígens, acostuma els lectors a disfrutar de l'aventura, això sí, en valencià. L'escriptora de Simat de la Valldigna, Isabel Canet, ha teixit en La copa dels orígens tot un seguit d'aventures amb l'art del Quattrocento com a teló de fons. La història transcorre en la Toscana i Sílvia és la protagonista. És una adolescent que en el seu viatge de fi de curs a Florència s'infiltra a la Galeria dels Uffizi i descobreix que a l'interior dels quadres hi ha un món paral·lel al nostre. Els personatges dels quadres viuen una guerra entre ells per culpa d'una duquessa malèvola que han derrocat el govern democràtic i ha imposat la dictadura del terror. Sílvia es veurà involucrada en la guerra en convertir-se en la custòdia d'una copa que té un gran poder màgic, la copa dels orígens. A partir d'ací, aventures, personatges malèvols i els bons que l'ajuden a superar-ho tot, però Sílvia encara haurà d'enfrontar-se al misteri de la seva pròpia identitat. Qui és en realitat Sílvia Sant Francesc? Qui és la resta dels personatges? Són el que semblen o en realitat amaguen alguna cosa? Amb un ritme trepidant que enganxa el lector, Isabel ha volgut despertar entre els joves la curiositat per les grans obres d'art universal i ha cosit a més un grapat de valors entre línies. Hi ha una gran defensa de la democràcia i de la llibertat, de la igualtat. L'art en si mateix com un valor que ens enriqueix com a persones, ens humanitza. Però també l'amistat, l'amor, la solidaritat i una interessant reflexió sobre la bellesa. Un joc d'espills entre dues èpoques que convida a submergir-se fins al punt final.